Avui us parlarem de la formiga Crematogastra scutellaris, la formiga del cap vermell. És una formiga que fa 3 centímetres, la reina en fa 7 i la reina pot viure fins a 15 anys. És una formiga que es troba per tot el Mediterrani i s'alimenta, com gairebé totes les formigues, d'una substància que fa que s'agreguen els pugons. És una beguda ensucrada i el que faig jo és imitar-la. Això d'aquí és un cotó sucat amb aigua i mel, llavors fa aquest tipus de beguda que elles s'hi poden alimentar. Després també hi poso insectes morts perquè així és la manera que alimenten les larves. En aquest cas tenen el niu aquí, perquè la reina comença posant els ous en aquesta mena de... Això és és una galla, es diu en castellà. És un fruit que fa el roure. En aquest cas és rodó perquè un paràsit, que és una mena de vespa, hi posa els ous i llavors agafa aquesta forma rodona. I quan l'abandonen, la formiga reina aprofita per començar la colònia aquí, ficar els ous, i a mesura que va creixent busca un altre lloc. Normalment són escorces dels arbres, branques caigudes, i el que he fet jo és fer aquest formiguer amb la seva zona exterior, la seva zona que seria la zona de recol·lecció, i la seva zona interior, que estaria allà dintre l'escorça de l'arbre, imita o el que sigui, que és tota aquesta zona de fusta, on elles, a poc, a mesura que vagi creixent la colònia, aniran ocupant. És una formiga que quan es troba en perill aixeca el cul i s'agrega una mena de substància que fa una olor, unes feromones, i alerten a tota la colònia de que estan en perill i surten totes ràpidament en manada. Això és un bevedor que els hi poso perquè elles sempre és molt important que sempre hi tinguin aigua. Ara el que faré és gravar-les amb... Això és un microscopi digital i em permet gravar-les amb molt augment. Aquí es pot veure com entren i surten del niu. Ara posaré també una gota d'aigua perquè és molt curiós veure com beuen aigua a la gota. Així. Aquí tenim imatges vistes amb el microscopi digital. Aquí veiem com estan bevent aigua. Això és una microgota d'aigua i podem veure com van bevent. Fins i tot es pot arribar a veure, costa molt, però es pot arribar a veure com el gàster, a mesura que van bevent l'aigua, es va inflant. El gàster és la part del darrere, el que seria el cul. Venen més formigues a beure aigua. He posat una altra gota. Aquesta porta una mica de mel també, és aigua mel, és aigua i mel.
I aquí m'hi apareix un mosquit, sembla que l'hi hagi tirat jo, però us prometo que no, apareix un mosquit de cop, directe a la gota. Però és perfecte. Toca les antenes com si s'anés a comunicar. És perfecte perquè així et tenen aliment per les larves. Una formiga rentant-se les antenes i les potes. I aquí hi he posat també una mica d'aiguamel sobre d'una pedra que tinc a dintre de la capsa. I això que sembla herba és la molsa que hi ha enganxada a la pedra, que és petitíssim. Però aquí sembla una herba llarga, aquella formiga que sembla que la vulgui arrencar. Ara això que s'ha vist és que li he tirat jo més aiguamel. I tiro-los a dalt de la pedra perquè així s'hi enfilin i facin esport. I aquí això és el tronc que tinc per passar de la zona de forrageo, que és la zona de la capsa transparent, que seria l'exterior, cap a dintre la zona de... on tindrien les galeries, on seria sota terra. I aquesta està aquí com si fos una portera. I es va comunicant amb les antenes. Les antenes, quan es toquen, és la manera que elles tenen de comunicar-se, de parlar entre elles. Aquí es veu com entren i surten del niu. En aquest cas és la galla, la... Això que enfoco són ous, no sé si es veu gaire bé, que s'estan transportant. Això és que començaran a fer alguna mudança. Aquí porta un ou a la boca. Passa que el fons és blanc i costa de veure. Aquí tenim una formiga porta menjar a la boca i es dirigeix cap al niu. Aviam si la boca enfoca bé. Amb microscopi digital és molt difícil d'enfocar quan estan en moviment. Són molt ràpides aquestes formigues. Val. Doncs això és tot. Fins aviat.